Les darreres mesures extraordinàries per a la contenció de la transmissió comunitària de la Covid-19 a les Franqueses del Vallès afecten de forma important els establiments de restauració i hostaleria, que han de complir amb la limitació de l'aforament del 50%, tant a l'interior del local com a les terrasses, i també amb la distància de seguretat entre taules o agrupacions de taules d'1,5 metres a l'interior del local i de 2 metres a la terrassa. Per aquesta raó, des de l'Ajuntament del municipi s'està fent una campanya informativa i de control de compliment d'aquesta mesura. Perquè ja ens hem estat tancats 3 mesos i ara ens trobem que tampoc, ara que hi ha una mica de poder fer una miqueta de caixa perquè ara ve l'hivern un altre cop i clar, trobes amb això i no tens, clar, no hi ha color. Des de l'entrada en vigor de la resolució aprovada pel Departament de Salut el passat 25 d'agost, dos tècnics municipals estan realitzant trucades als bars i restaurants per informar-los de la nova normativa. I tal com es pot veure a les imatges, també s'estan fent visites informatives als establiments per confirmar que s'estan aplicant totes les mesures. Anem fent tot el possible, vaja, el flux de, bueno, el desinfectant per les taules i tot, vaja, i si hem de ficar menys taules, doncs ficarem menys taules. En principi és un problema perquè reduïm bastant la gent que pot estar a la terrassa, però bueno, si hem de fer-ho així, doncs ho hem de fer. Les inspeccions seguiran realitzant-se de forma intensiva durant els 15 dies que estarà en vigor la mesura excepcional i en cas d'incompliment primer s'informaran els establiments i si la mesura no es corregeix es procedirà a sancionar l'infractor.